Us imagineu estar volant i que els dos pilots es desmaiin? Avui us porto una notícia d'un incident que hi ha hagut aquesta setmana passada als Estats Units. Ja sabeu que no m'agrada parlar d'aquests temes, però aquest sortirà a la història. Així que res, feu-li like, compartiu-ho i quedeu-vos 2 minuts que us ho explico. L'empresa Garmin, la mateixa que fa els pulsòmetres i els rellotges de córrer, fa molts anys que també fa aviònica per aviació. Fa pantalles, panells de ràdio, instrumentació vària i també pilots automàtics. I és en aquest últim sector, en el dels pilots automàtics, on va desenvolupar el sistema d'emergència d'aterratge automàtic. Aquesta setmana passada, un avió com aquest, una Beechcraft Super King Air, que té capacitat per uns 6 passatgers i porta normalment 2 pilots, volava des d'Aspen, al Colorado, quan de sobte va tenir un fallo en la pressurització. Els pilots van començar a fer el descens d'emergència i davant d'aquesta acció el pilot automàtic va reconèixer que hi havia un fallo en la pressurització i va activar el sistema d'emergència automàtica d'aterratge automàtic. Això va fer que ell, autònomament, portés l'avió cap a un aeroport alternatiu. Tant els passatgers com els pilots poden activar el sistema simplement apretant un botó. Però, com hem vist abans, si l'avió detecta que hi ha algun problema o també en cas de que no hi hagi cap moviment en les superfícies de control durant una estona, també s'activa automàticament. Un cop el sistema està activat, apareix un missatge a les pantalles de vol. El que fa el sistema és agafa la posició de l'avió amb GPS i agafa un radi de 200 milles al voltant i a partir d'aquí veu tots els aeroports als que pot arribar amb el combustible que té i tria, segons la meteorologia que hi ha, el terreny que hi ha al voltant, la pista que hi ha i les aproximacions que hi ha en servei. Un cop el sistema ha triat un aeroport que li agradi, el pilot automàtic posa rumb cap allà i en tot moment narra per la freqüència de comunicacions i també per la freqüència d'emergència on està, cap a on va, quant temps tardarà a aterrar i també que bloquejarà la pista en el moment d'aterrar. Us deixo un tall de l'àudio de l'altre dia. 479er Bravo Romeo pilot incapacitation 7 miles southeast of Kilo Bravo Juliet Charlie emergency auto land in 13 minutes on runway 30 right at Kilo Bravo Juliet Charlie. Perquè aquest sistema funcioni, necessita els últims equipaments de Garmin, que són la sèrie 1000 NXi i la 3000. I com que el sistema es basa en el GPS per funcionar, si hi ha algun problema de recepció, com pot ser l'espoofing o el jamming, el sistema no podrà volar sol. El que sí que farà serà mantenir el vol recte i nivellat amb el pilot automàtic. Una de les limitacions més grans que té aquest sistema és que només pot anar a aeroports on tinguin aproximacions amb GPS, amb guia lateral i vertical. Què? Com de ràpid seríeu a apretar el botonet si estiguéssiu volant amb una avioneta i veieu que el pilot de davant es desmaia? Va, deixeu-me els comentaris que us llegeixo. Adeu, bon Nadal!